Bon dia o bona nit! El Diccionari Català-Valencià-Balear és segurament el millor diccionari que s'ha fet mai del català. Molta gent també el coneix com l'Alcover Moll, perquè Alcover és l'autor i Moll és l'editor. És el típic diccionari que jo sempre tinc obert al mòbil perquè és que no saps mai quan l'hauràs de consultar. Però avui no vinc a parlar de com de meravellós és el Diccionari Català-Valencià-Balear, ni de com el podem consultar, ni de què hi trobarem, etc. No, avui només vinc a parlar del títol que té, que és una mica dubtós. Diccionari Català Valencià Balear. Aviam, vull deixar clar que l'autor d'aquest diccionari, que és qui li va posar el títol, era un puto geni. I jo a mossèn Alcover l'admiraré sempre. Però tampoc es pot negar que amb el títol va patinar moltíssim, perquè és que aquest nom té diversos problemes molt greus. Punt número 1. Els noms català-valencià-balear estan basats en una divisió política, no en una divisió lingüística. O sigui, sembla que estiguin dient que el català de Catalunya és tot igual, que el català del País Valencià també és tot igual i que el català de les Illes Balears també és tot igual, i que només hi ha diferències entre aquests tres territoris. Però això no és així, ja ho vam dir en el capítol dels dialectes, això. Que per cert us el deixaré enllaçat per algun raconet d'aquí. De fet, el català d'una meitat de Catalunya s'assembla més al català del País Valencià que no pas al català de l'altra meitat de Catalunya. Punt número 2. Si fem una classificació basada en divisions polítiques i no en divisions lingüístiques, hem de tindre en compte tots els territoris polítics on es parla el català. I el català no només es parla a Catalunya, al País Valencià i a les Illes Balears. També es parla a la Franja d'Aragó, a la Catalunya Nord, a l'Alguer, al Carxe i a Andorra. I punt número 3. Senyor Alcover, que no veu que està donant la raó a tota aquesta colla de valencianets que diuen que el valencià no és català? Perquè és que el títol ben bé sembla que digui Diccionari del català, del valencià i del balear. com si fossin tres llengües diferents. Hi ha un altre personatge molt important en el panorama del català, que és el Joan Coromines, que és un altre mestre, un altre puto geni. O sigui, els lingüistes catalans, a part de venerar el déu Pompeu Fabra, també venerem el déu mossèn Alcover i el déu Joan Coromines. Partint des de zero, l'heroi total! Coromines és famós per haver fet uns diccionaris que li triplificaven el pes, perquè va fer l'Onomasticon, que és un diccionari de 8 volums de tots els noms de lloc i de persona del català. També va fer un diccionari etimològic del català de 9 volums. Un diccionari etimològic explica la història i l'evolució de tota i cadascuna de les paraules d'una llengua. I calla, que el tio no en tenia prou i també va fer un diccionari etimològic del castellà de no sé quants volums, també. I per què ara ens estàs parlant del Joan Coromines si estaves parlant del mossèn Alcover i del Diccionari Català-Valencià-Balear? Doncs perquè el Joan Coromines va tindre confrontacions molt fortes amb mossèn Alcover. I va ser precisament pel títol d'aquest diccionari. Del Diccionari Català-Valencià-Balear. O sigui, el Coromines li va dir a l'Alcover: tio, o canvies el títol o et deixo de parlar. No li va dir així exactament, però gairebé, Us llegeixo un fragment de carta que Coromines li va enviar al Alcover referent a aquesta qüestió. Repugna aquest títol a tot catalanista pel seu vici d'origen com a suggerit per persona desafecta a les nostres coses, o imaginat per plaure-li, que és igual, i per ésser contradictori de tota la campanya de preparació de l'obra, que es va fer sota la bandera de la unitat de la llengua, la qual cosa fa que sigui una veritable decepció feta a la major part dels seus antics col·laboradors. Coromines li deix les coses ben clares al Alcover. Li diu: mira, xaval, has fet una obra que, xapó, és meravellosa, però si li poses aquest títol és que te la carregaràs tota. Perquè tota la unitat de la llengua que pots aconseguir amb el contingut de l'obra la tiraràs per terra amb el títol. I sí, és així. Per mi, el millor diccionari del català té el pitjor títol que pot tindre un diccionari del català. I això que hi ha uns diccionaris que es diuen Vox. Tot i que hem de dir en defensa dels diccionaris que suposo que quan ells es van posar el nom no comptaven que sortiria un partit polític d'extrema dreta amb aquest nom. La vida. Per no perdre costums, ja sabeu què toca. Quantes vegades us heu agobiat a la vida parlant en català? De fet, això d'agobiar hi ha gent que ho té tan integrat que fins i tot et diu coses com: no és m'agobio, és m'agobio. Que, aviam, sí que hem de dir estudio i no estudio, i canvio i no canvio, però no hem de dir ni agobio ni agobio. Cap de les dues. En català podem estressar-nos, podem angoixar-nos, i en lloc de dir que agobiem algú també podem dir que l'aclaparem,
o que l'angoixem o que l'estressem. I com sempre us dic, si en sabeu més, me les podeu deixar als comentaris. I això és tot per avui, família. Si us ha agradat el vídeo podeu deixar un m'agrada i subscriure-us per saber més coses sobre el català.